És la primera pantalla tàctil d'informació per al ciutadà i s'ha instal·lat al districte de Sant Andreu. Conté qüestions referides als equipaments, actes d'agenda, comerços o meteorologia de la zona. S'ha instal·lat a la plaça d'Orfila i permet que els veïns i visitants tinguin millor accessibilitat a aquestes dades que ja estan presents a la xarxa. La bona ubicació que és, doncs, que la tenim aquí a la seu del districte, la seu de l'Ajuntament de Sant Andreu, però que a més amb la proximitat d'una sortida de metro en un lloc on hi ha un flux de persones més gran. L'avantatge és, insisteixo, aquesta, poder venir, consultar. La pantalla està operativa de 8 del matí fins a les 10 del vespre, ja que durant la nit i matinada es protegeix per evitar actes vandàlics. Tot i així, el servei es pot descarregar en smartphones a través d'un codi QR i es pot consultar de manera online. Sant Andreu és el primer districte que té aquesta instal·lació, però es vol estendre progressivament a la resta de zones.